doncs, primer de tot saber una valoració de com has vist el dia d'avui aquesta gran trobada de celebració del món coral. Espectacular, és una feinada increïble que se fa des de especialment la Coral Maristes com a organitzadors d'aquesta diada i conjuntament amb la resta d'entitats corals. En principi de Lleida, però com estem veient avui, al final s'ha convertit en un projecte de país, de portar la música coral, la música comunitària al conjunt del país, al conjunt del territori. I la rebuda que s'ha rebut aquí, que s'han rebut aquí a Ascó, ha estat increïble, amb tot el poble obert, és una meravella. I a part l'oportunitat de conèixer espais que són d'obligat coneixement, d'obligada visita al conjunt del país. És impressionant com se coneix la història del país des d'aquí a Ascó i la resta de territoris de la Batalla de l'Ebre. No sé si també podries fer algun apunt sobre què ha significat la desaparició de la Carme Valls dins del món a Lleida i també una mica a la cultura i la societat de Lleida. Molta pena, sincerament. És que la Carme era una pedra fonamental de la cultura i de la cultura musical. Si entenem el que està passant avui, un dels pilars fonamentals perquè això d'avui sigui possible és la Carme Valls. És el conjunt també de tota la seva família, perquè ha estat sempre una família molt vinculada al conjunt de la cultura i especialment ella al conjunt de la música. El món coral a Lleida és que és Carme Valls, és una pèrdua molt sensible i que sap molt de greu, sincerament, molt de greu. D'acord, doncs, escolta, moltíssimes gràcies i que acabis de gaudir aquest dia. Moltes gràcies i per molt cant coral, per molta música i per molta cultura. Gràcies.